So I told her we'd still be friends. Then we made our true love vow. Dreams ripped and seas, but the summer he de reconèixer... Guapa! Ui, la Vicky i la Sant no ho han fet del tot malament, però... Del tot malament. Aquí, els que ens hem sortit ballant som en Rus i jo. Oi que sí, sopes i dames? A la primera. Som nosaltres dues, sí o no? Tinc una idea. Això sí que és veritat. Fem una cosa, que els súpers decideixin qui ho ha fet millor i qui guanyi presenta el pròxim espectacle. Un moment.